Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès. L'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès es va fundar l'any 1979 i té la seu a Sant Cugat del Vallès. Ofereix estudis d'arquitectura que s'organitzen al voltant dels tallers d'arquitectura i projecte, on s'integren les diferents disciplines de l'arquitectura i l'urbanisme. La interdisciplinarietat de les assignatures és un tret distintiu del seu pla d'estudis. Aquesta oferta d'assignatures projectuals, juntament amb l'àmplia oferta d'assignatures optatives, fa que sigui possible per als docents i l'estudiantat l'aprenentatge de matèries innovadores o especialitzades. També possibilita que els estudiants i estudiantes adquireixin autonomia a l'hora de dissenyar el seu currículum i el seu propi procés d'aprenentatge. L'escola també destaca pel foment dels projectes per a la recerca i la innovació a través del Centre de Recerca i Transferència de Tecnologia, edifici annex al centre que fomenta la recerca aplicada i la formació tant de personal investigador com de postgraduats i postgraduades. Un altre gran valor d'aquesta escola d'arquitectura és el seu tracte amb l'estudiantat i el nivell de serveis que els ofereix, ja que les instal·lacions estan obertes les 24 hores del dia i a més de tenir accés a ordinadors, escàners, programari gratuït i impressió amb molt baix cost, també tenen a la seva disposició modernes aules de taller, sales de dibuix, aules informàtiques i seminaris, sala d'actes, taller de maquetes, centre de càlcul, cafeteria, wifi a tot el campus i una biblioteca amb més de 14.000 volums. De fet, tot això fomenta que un gran nombre d'estudiants i estudiantes estrangers vinguin a l'escola, on l'estructura quadrimestral dels estudis permet una avaluació constant i personalitzada del procés d'aprenentatge i alhora facilita l'intercanvi amb altres escoles d'arquitectura d'Espanya, d'Europa i de la resta del món. Així doncs, no és gens estrany que amb aquestes condicions sigui l'escola on els estudiants i estudiantes aconsegueixen titular-se en el temps previst. Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès.